representació de Barcelona. Santi Xiquier, responsable d'acció territorial de l'esport. Gerard Esteve, president de l'AUFEC, la Unió de Federacions de l'Esport de Catalunya. Joan Lluendes, president de la Federació Catalana d'Atletisme. Prova 300 metres tanques. Categoria femenina, Sara Gallego. Però, sisplau, este és el reconeixement de Sara Gallego per su nou rècord d'Espanya en els 300 metres de lliurament pes, categoria masculina, primer Miguel Gómez Díaz, Playas de Castellón, amb 17 metres i 64 centímetres. No, no, a rajar i última recta, si tienes fuerza ya habría fácil, si no, por favor. Vamos, tenés que añadir también. Bueno, después hablamos. Alinda, mi combate es para que tú me entiendas. Dale, dale, dale. ¡Muy tanta! ¡De fondo ahora! Fa uns moments hem vist la cursa dels 150 metres llisos masculins, òbviament era la sèrie B, anem ara a la sèrie A, on hi ha els millors atletes. A punto de empezar la sèrie A, de los 150 metros llisos masculinos, en los cuales están agrupados los mejores marquistas en esta prueba de los 150. 150 meters men, so we say hit A, hit one. Patricia Urquía, por favor, de los campos propios 71 para la premiación. Esperamos pasada la línea de arriba de llegada. Patricia Urquía. Prova de 500 metres, sèrie B, és de los 500 metres, hi ha dos sèries, és la B. La cursa dels 2.000 metres d'obstacles, categoria com... Prova de 500 metres, es posa la mascareta al guanyador, Pablo Sánchez Valladares. Marina Guerrero segueix encapçalant la cursa.